I tenim a l'altra banda del telèfon l'Oriol Lledó, periodista musical, activista cultural, també exregidor d'aquest Ajuntament. Bon dia, Oriol. Molt bon dia. No sé si vols començar, Oriol, perquè tu vas fer un article a La Vanguardia, més fent un bon resum, no?, de qui va ser Joan Salomigó per aquesta ciutat. Que és difícil, suposo, de resumir en una sola intervenció. És difícil, però ho intentaré. Jo em volia centrar en això, en el seu impacte a la ciutat de Badalona. I potser amb algun aspecte que és poc conegut o menys conegut i que jo crec que val la pena anar-ho posant damunt la taula, deixant clar que el Joan Soler i Amigó requereix una revisió a fons, parlar-ne molt més, perquè la seva tasca, el seu llegat, és brutal. Vale? Per tant, són 5 punts, no? Jo crec que el Joan és superimportant, per exemple, a l'hora de reinventar les festes de maig, la festa major, no? Entès com un espai de trobada. I això ho fa com a regidor de Cultura durant 2 anys, i alguns dels elements que ell introdueix o que contribueix a introduir estan en les festes de maig encara avui, no? La descentralització, la connexió i la participació de l'escola, no? En el propi fet festiu, no? El caràcter popular de les celebracions i l'endreça, no? L'endreça feta des d'un coneixement brutal de la cultura popular. Un coneixement que no obvia, doncs que també s'arremanga, no? I que gestiona contradiccions i que gestiona reinvencions de la pròpia festa, no? Jo crec que això és un caràcter supersingular del Joan, el gran coneixement que té de la cultura popular, però també les ganes d'actualitzar-la, de posar-la al dia i d'incorporar-hi noves coses, no? Eduard, Oriol, tu parlaves de la faceta de Badalona. Ell va fer molta obra que va publicar a la nostra ciutat i, com tu deies, no sé si pel gran públic era gaire conegut. En tot cas, sí que ara hi ha un debat que ha obert per cert Esquerra Republicana perquè se li dediqui un espai a la ciutat, que mínim, no? No, i tant, i tant. De fet, una de les coses que ell fa, no? He parlat abans del tema de les festes de maig, no? Tot el que ell hi aporta conjuntament amb altra gent i com aquest esquelet continua encara ben present, no? I encara és un referent i encara és guia. Una de les coses que fa ell és la revisió completa del nomenclàtor, precisament. I ho fa amb molt de coneixement de cultura general i també d'aquella cultura que en aquell moment, no? Després del franquisme, s'havia de posar al dia i havia de tenir aquest caràcter pedagògic, no? A través del nom dels carrers, el nom de les escoles, tan i tan important. I aquí fa una feina importantíssima. Per tant, quan parlem de reconèixer la seva figura també en el camp, doncs, del nomenclàtor, em sembla encertadíssim i de justícia, diguéssim. I el tema aquest de la pedagogia, que deia, també és molt important, una altra contribució que fa ell en aquesta curta etapa, no? Com a càrrec electe, que són aquests 2 anys del primer Ajuntament democràtic després de la dictadura, que és vinculant i ligant cultura i educació. Ara ens sembla molt obvi, en aquell moment segurament no ho era tant. I ell ho fa, doncs, per exemple, impulsant l'Institut Municipal d'Educació, conjuntament amb gent com el Mateu Roger, ho fa amb l'Escola de Natura, i són institucions que marquen un abans i un després, no? I marquen molt aquesta idea... Oriol, que s'ha tallat la comunicació, no sé per què, s'ha apagat. Perdó. Deies justament, o parlaves d'aquest reconeixement, d'aquesta faceta a la nostra ciutat, pel que fa, per exemple, al nomenclàtor, i ara el Cristóbal, que és historiador, amb el que parlarem ara, també ens parlava que ve d'una família, històricament molt lligada a la ciutat, no? Que és la família Amigó, per altra banda. Sí. De fet, ell, quan hi ha una entrevista molt bonica que li va fer al Departament de Cultura fa 3-4 anys, en què cita no només el seu avi, l'arquitecte, sinó la seva àvia, una persona que el va inspirar i el va una mica empènyer en el camp de l'estudi del folklore, de la cultura popular. Vull dir, això és una nota al marge, reivindicar el paper de vegades aquestes dones invisibles que potser han quedat més amagades, no?, en la història, que s'explica més habitualment i que en aquest cas és més important, no? Jo feia aquesta reivindicació del Joan també en la seva petja a Badalona, parlant de les festes de maig i com ell reinventa i actualitza la festa a través del lligam de cultura i educació, a través de la revisió a fons del nomenclàtor. Una altra cosa que val la pena reivindicar del Joan és, ho deia abans, una mica és com ell s'arremanga, ell baixa
també a lo concret, i hi ha un moment també que ell és una de les persones clau en mantenir i en modernitzar l'Orfeó Badaloní. Jo crec que això també és una cosa que fa 100 anys a reivindicar, que ell ho fa. I després, que era una persona... Tu abans parlaves de discreció, i és cert, també és veritat que és una persona que sabia escoltar i que sabia fer lloc també a la nova gent i a la gent que volia fer coses, que sempre es posava, no amb ànim de protagonisme, sinó es posava una mica al seu servei. I jo vull reivindicar també el seu paper, no? Les seves col·laboracions sempre per totes les entitats que li demanaven coses, no? Des d'Òmnium, on jo vaig tenir l'oportunitat doncs, de treballar molt amb ell, a l'Ateneu de Sant Roc, al mateix Orfeó que dèiem abans, i tantes altres o aquesta casa. de la ciutat. Sí, tant i tant. Oriol, moltes gràcies per atendre'ns. A vosaltres. Gràcies. Bon dia.